Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Històrica diada de l'11 de setembre de 2012. L'Assemblea Nacional Catalana convoca una manifestació a Barcelona per demanar la independència de Catalunya. Un milió i mig de persones han respost, segons les dades del Departament d'Interior i de la Guàrdia Urbana, a la crida independentista de la Diada Nacional de Catalunya a Barcelona. Aquesta dada la converteix en una manifestació històrica, la més multitudinària que s'ha fet mai al nostre país. La marea independentista Catalunya, nou estat d'Europa, ha col·lapsat el centre de Barcelona. La riuada de manifestants amb estelades, moltes més que senyeres, ha pres el centre de Barcelona des d'hores abans del començament de la manifestació, enmig d'un ambient lúdic i reivindicatiu. Els crits d'independència i les pancartes en diferents idiomes han lluït en una mobilització on s'ha vist gent de totes les edats i moltes famílies. Entre els lemes que s'han exhibit hi havia «Freedom for Catalonia», «Bye bye Spain», «Yes, we can», «Ara ja toca», o «Eurovegas per Espanya, independència per Catalunya». Al Parlament, una delegació dels convocants ha lliurat un manifest a la presidenta de la Cambra, Núria de Gispert, i ha demanat als diputats i al govern que comencin el procés de secessió d'Espanya i convoquin un referèndum independentista. La marxa ha anat transcorrent amb normalitat i s'ha donat per acabada a les 10 de la nit. Els manifestants, convençuts de fer història, han omplert de missatges les xarxes socials. Els mitjans de comunicació també han copsat aquestes sensacions i, sense anar més lluny, el cantautor Lluís Llach ha proclamat a Catalunya Ràdio: «Estem al primer dia d'una nova època».